Ja fa temps que les tauletes digitals s'han convertit en un dels productes preferits a l'hora de fer regals tant a grans com a petits. Avui volem conèixer quina és l'oferta precisament de tauletes per nens. Les joguines sempre tendeixen a imitar la vida dels adults. Per això, ara arriben les tauletes infantils. Avui en comparem dues que podem trobar al mercat, l'Storio 2 i la Super Paquito. L'Storio 2 és una tauleta molt més robusta, simula plàstic, no sé quin material és, però diguéssim que la toques i és com una joguina, veus que pot caure a terra i no es trenca, tots els botons són molt més visibles, són de colors. En canvi, la Super Paquito és una tauleta que aparentment és un disseny més d'adult, és tipus un iPad. A l'hora de navegar-hi trobem diferències, a causa segurament del tipus de públic a qui van dirigides. La de l'Imaginarium sembla que té un processador una mica més potent i és com a més àgil. També té moltes més coses a gestionar. La tauleta del BTEC ha d'anar com a molt més fluida. Està pensada per un nen més petit i potser li demana que torni a fer les coses. Hi ha molta opció de tornar a fer una cosa. L'Storio és una pantalla molt més petita, de 5 polzades, té una definició, al meu criteri, una mica inferior que l'altra, perquè no cal tanta definició pel tipus d'aparell que és per un públic més petit, a partir de 3 anys, l'altre és a partir de 6. Tot funciona amb icones grans i dibuixos, pràcticament sense text. També tenen càmera, l'Storio 2 en té una de giratòria i la Super Paquito en té una a cada cara de l'aparell. Els propis mòbils ja tenen més resolució, però entenc que no van a buscar grans fotos, sinó que van a buscar la usabilitat. Un dels temes que cuiden més aquestes tauletes és el control parental. D'aquesta manera podem deixar el nen amb la tauleta soles sense preocupacions. Cada edat tindrà les seves limitacions, per tant els pares constantment podem regular amb una contrasenya pròpia i decidir què miren i el temps que dediquen els nens a aquests dispositius. El control parental sempre serà el punt feble d'aquestes tabletes, perquè si el fas que tu poses a quines webs pot accedir el teu fill, o tens totes les webs al cap, o sempre t'estarà venint a demanar papa que no puc entrar aquí. Però si el fas de manera que és el sistema el que tria quines webs no pots entrar, potser hi ha alguna que a tu no et fa gràcia, potser hi ha alguna que hi ha un error. Això fa que aquests aparells siguin molt limitats pel que fa a la connectivitat. Vols la mateixa experiència que vols tenir amb l'iPad o l'Android del papa i si no ho trobes i si no tens aquesta connexió, els perd tota la gràcia. Aquestes tauletes també funcionen amb aplicacions. L'Storio 2 és per més petits, s'entén, o entenc jo que han pensat, que no calen tantes aplicacions, perquè el nen vol pintar, vol escriure, vol fer 4 coses, no necessita grans jocs. Volem que el nen estigui realment tot el dia enganxat a la tauleta i per tant li donem totes les opcions del món? O volem que la faci servir una estona, s'encansi i vagi a jugar amb una altra cosa? El darrer dilema és el preu. Són aparells cars però que donen als nens una eina interactiva pensada per ells. Això sí, hem de tenir clar que es tracta d'una joguina i que per tant no té les mateixes possibilitats ni capacitats d'una tauleta d'adult.